Aquesta bici és una merda. Tu, que és la bici de ma mare, Joder, és que hagués arribat abans caminant. Pues haver anat a peu. Nen, et truquen. He portat una cola i uns donetes. Et segueixen trucant, Tu, ni se t'acudeixi. Què passa? Qui és? Però no és aquell moni amb el que vas estar parlant? Sí. Aquell que està tan bo, tan divertit... Aquell que et posava 2.000, segons em va repetir 2.000 vegades més. Que sí. Què passa? Has descobert que és psicòpata. Va, Pol, explica-m'ho. Pol, porfa. No pararàs, no? No, Pol, explica-m'ho, tio. Està bé, pesada. Doncs no, el man no és cap psicòpata. Està molt bo i té pinta de ser divertit, no sé, d'un tio diferent. 2.001 vegades. Doncs resulta que vam estar xerrant durant hores. Total, la cosa es va anar escalfant fins que, vam passar a les fotos. Sexting, molt bé, Polete. Fins que va arribar la foto, la bomba. Tenia berrugues, granets, massa pèl. La tenia torta cap a un costat. Què és això? Hòstia, Sí. està ben dotat. Ben dotat, Marta. Té la polla més gran que he vist en ma vida. I mira que n'he vist unes quantes, Val, té un tros de polla. Però què passa? Ja no t'agrada per això? No et confonguis, clar que m'agrada. Ai, mira, No ho nen, sé. estàs carregat de manies. Ja veus què faràs. Com que què faré? Que el que tocava era que jo li enviés una foto de la meva polla, no? Jo què sé si era el que tocava, però si volies, haver-li enviat. A veure, vaig a explicar-t'ho. Aquí està el problema. Que no tens prou megas al mòbil. Calla, que és sèrio, a veure. La meva polla és més aviat... Petita. Anava a dir normaleta, i què passa de fer el ridícul? Pol, més ridícul que les paranoies que m'estàs explicant i que comparis polles amb pitis és impossible, Ja, creu-me. sí. O sigui, perquè jo m'entengui, m'estàs dient que aquest tio tan intel·ligent et valorarà pel tamany de la teva polla i que per això no penses contestar-li ni a trucades ni a whatsapps, i molt menys quedar amb ell en persona. No ho sé. Quan hem dit 1000 vegades que ens ho hem passat bé amb polles petites, mitjanes i grans. I ara t'estàs adonant de lo infantil que és tot això, no? Joder, Pol, molt bla bla sobre el tamany i ara em vens amb això? A més, segur que no la tens tan petita, Normaleta. normaleta. Mira, fes una foto i li envies. Te'n vas als arbustos d'allà i te la fas. Ara. Sí, així li treus pes a l'assumpte. Se't mors de ganes de quedar amb ell. Això sí, però és que fa rato que no parlo amb ell. Ja envio una foto guarra, no sé. A veure, has sigut tu el que has dit que era el que tocava, no jo. Això sí. Va, Pol, fes-te-la. Fes-te la foto. Selfie polla, Calla. selfie Tu, polla, para, calla, tia, selfie espera, polla, espera, espera, selfie para, polla, para. selfie No pararàs, polla. Volem selfie de polla. Volem Para, selfie de para, polla. para. Volem selfie de polla. Volem selfie de polla. Volem selfie de polla. Pensa que fa fred, Ja veig. Ja? T'odio, tia, en sèrio. Ai, Pol, que faig broma. A més, surt molt mona. Sí. Sí. Va, més què més dona? No sé. Va, envia-li. És que em fa corta, tia, en sèrio. Pol, no t'ho pensis, que si t'ho penses molt no ho faràs. Envia-li. Segur que surt mona? Sí que sí, Pol, que és supermona. Va, envia-la, no t'ho pensis. Mira, agafes contacte, enviar i ja està, i ho tens. Va, Vale, Pol. vale. Mira, Ja voy. Mira, M'estàs estressant. compartir. Vale, ja està, ja l'he enviat. Tia, pesada. Veus? T'acabo de solucionar la vida. Joder, tia, m'acabes d'arruïnar la vida. Pol, t'estan trucant. Joder. Mira, tant parlar del tamany, si haguessis tingut els dits més petits i no aquestes botifarres, no t'haguessis equivocat a l'enviar la foto. Mira que tenim ara al costat de mar, que és mala sort. No penses contestar, no? Fas bé.
Però mira el costat positiu. Ara, lo del marc et sembla tonteria, que sí? Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.